D'una sola trobada em van sortir 2 amors. Els 3 cors tremolosos van fer sonar una melodia dolça. Em dic Kyosuke Kasuga. Tinc 15 anys. Estic a la flor de la vida. Vas pujar al meu cupè i llavors els pneumàtics van grinyolar. Per mi eres una desconeguda, però em vas impactar. Abans que arribi l'estiu, corre. Em vaig desfer de les ombres que sempre m'empaitaven. Adéu, passat. I tu em vas dir tant me fa cap on, però corre, sisplau. Ens vam trobar a l'autopista i quan vaig entrar a veure el port em vaig adonar que era teu el meu cor. Porta'm al teu costat a la riba de l'estiu i t'oferiré un dolç petó. Les nits al teu costat a la riba de l'estiu. La mirada que em vas tornar era una mirada d'amor. Porta'm al teu costat a la riba de l'estiu i t'oferiré un dolç petó. Les nits al teu costat a la riba de l'estiu. La mirada que em vas tornar era una mirada d'amor. Kimagure Orange Road. Un petonet de llimona per aquella noia. A veure, de què em volies parlar? Bé, de fet, en realitat... Des de la primera vegada que et vaig veure en aquelles escales... vaig saber que m'havia enamorat de tu. O sigui, què era això? Madoka. Kyosuke. Madoka. No m'ho crec. A mi no m'enganyes, Manami. Esclar que ho saps. No em burxis, que no sé res. Deixa de pensar en això i ajuda'm Pots saber per què feu tant xivarri de bon matí? Tranquil, no passa res. No té res a veure amb tu. Doncs això, com que diuen que els petons tenen gust de llimona... És que Els dius petons? cada cosa, tu també. Va, admeta-ho, no siguis dolenta. Jo no sé res. Kyosuke. Pel que es veu, ahir vas fer servir els poders. Què?
Sí. Mira, noi, la intenció potser era bona, però si la tornem a pifiar, els de les mudances es faran d'or gràcies a nosaltres. Sí, ja ho sé. Has sigut tu la que ho has xerrat, oi? Kurumi, no vull que diguis mentides. No podies callar, vol més que et preparis. Ui! Pare, ets un mentider! Vas dir que em guardaries el secret! Sí, ja ho sé, però és que... Gingoro, on vas? No te'n vagis! Ara és hora de menjar i aquí es menja quan toca! Només faltaria! Això no es fa. No feia falta que el pare m'ho recordés. Ho sabia de sobres, que no havia de fer servir els poders. Va! Faig tard! Yukawa. No penso deixar que em torni a pagar. No pateixis. Què? Tranquil, el professor encara no ha arribat. Jo cada dia passo per aquest passadís a aquesta mateixa hora. I aleshores, al cap de 30 segons, apareix el professor per aquestes escales. Ho veus? Confirmat. La Yukawa és un encant. Vaig pensar que, segurament, havia passat que el dia abans estava de mal humor. I em vaig proposar que faria tot el possible perquè no haguéssim de marxar d'aquella ciutat. Es pot saber a qui saludes, tio? Ai, mare... Fa calor, La veritat és que no tenia ni la més mínima idea del que li passava pel cap a la Yukawa. Molt bé! Aquí en domini! Ara li toca a ella! Vinga, aquí! Passa-me-la! Sí, molt bé! Aquí! Som-hi! És la Sugimoto del grup B. A veure, segons les dades de l'any passat, feia una 78 de pit. Ara, com a mínim, deu fer una 80. De primera, veig que es desenvolupa molt bé. Molt bé, sí! Molt bé, ha tingut una puntuació de 9,3. Déu-n'hi-do! I la següent és la Madoka Yukawa. Som-hi, aviat li tocarà el torn al nostre equip. Però, i la puntuació de la Yukawa? M'estimo més passar de la gent rarota. Au, va, que hem de fer un partit. Anem! Ho has fet tan bé? Sí, de primera. Es nota que t'entrenes amb l'equip de gimnàstica.
La seva actuació era tan impressionant que, sense adonar-me'n... Acaba l'exercici fins al final. Quines penques. Ella sempre ha de fer el numeret. Mira que és mala dura. Tot i això, jo, sense adonar-me'n... Ai, ai, ai... Endavant, que no te la prenguin! Prenguin, vinga, noi, passa-me-la! Vinga, corre, corre! Endavant! Molt bé! Així, noi, així, molt Té, bé! Kasuga, a veure què fas! No us decebré! Et veig molt segur, noi! Però, tot i així... Molt bé! Un minut pel final del partit! Estic molt cansat. Kasuga! Va, dóna-li la volta al marcador! Vinga, Kasuga! No ens fallis! Confiem en tu! Encerta-la, va! Ai! Ai, la Yukawa està mirant. Si ara aconseguís donar la volta al marcador, podria ser que el meu somni es fes realitat i que deixés de ser un somni. Esclar, si fes servir els meus poders sense que ningú se n'adonés... Però... Si fes servir els meus poders sense que ningú se n'adonés. Però recórrer els poders per quedar bé... No ho sé. Em sentiria com si estigués enganyant la Yukawa. Final del partit! Ben mirat. Hauria d'haver fet servir els poders. Vaja, però si és el germà d'aquell parell de xerrameques, què passa? Que està deprimit o què? Yukawa, m'agradaria saber quina cara hauria fet. No pot ser. Si no em vull enganyar, haig d'admetre que està força bé. Ah! Ostres, és una monada! La veritat és que és guapo. Primer curs, grup C. Trobes que m'ha quedat bé, la truita? A veure... boníssima! T'ha quedat al punt. A veure les salsitxes. Quina passada! És al·lucinant. De veritat? De veritat que us ho heu fet vosaltres mateixes?
Sí, i també li fem el dinar al nostre germà. Per això al matí sempre anem de bòlit, oi? El vostre germà també? Per cert, digueu-me una cosa. El vostre germà té uns gustos gaire complicats? Ai, vés a saber què heu pensat. Jo vull dir quines coses li agraden per menjar. Com sou, Apa, que si us pensàveu que preguntava quina mena de noies li agraden, anàveu ben encaminades. En fem un després de dinar? Què? Per mi no us talleu, Vaig passar-nos, aniré a comprar cartrons de llet. Però què li ha passat ara de sobte a la Hikaru? No ho sé, no en tinc ni idea. Jo anava primer! Fuig d'aquí! Que t'has colat! Marta! M'estàs treballant! Ai, ho he aconseguit, per fi és meu! Sóc un tio amb sort. Després de 4 dies n'he aconseguit un. Què vols dir? L'entrepà de llom dels meus somnis. Bon! Només cal que et fixis en la competència que hi ha. És molt difícil aconseguir-ne un. Mireu! Ai, es pot saber com és possible que portis 2 entrepans de llom? És qüestió de tenir traça. Quina ràbia. No n'hi ha per tant. Escolta, i com és que tu no et compres cap entrepà? És que les meves germanes em fan el dinar cada dia, cuinant la mar de bé. Les teves germanes? Aquelles germanes tan precioses amb les seves precioses manetes? Mare meva! Escolta, company, et dono el meu entrepà a canvi de les teves germanes... Vull dir, del dinar que t'han fet elles. Però és que... Si no us fa res... Ai, de què va aquest? Em vol passar la mà per la cara? Espera, Jota! Un moment, que és el meu dinar! Me'l vull menjar jo! Ai, espera un moment! Esclar, home, i què més? Vaig a comprar llet per les nenes. Espera, Jota! Ai! Que està prohibit córrer pels passadissos. Quin mal! És increïble, no m'ho puc creure. Ara mateix ell i jo acabem de... Tu ets... Hola. Però què passa aquí? Ai! Es pot saber què coi esteu fent? D'això, de fet no... Quan les coses van maldades, val més sortir corrents. Ei, on vas? Espera un moment, no corris! Ja ens veurem, maco! Maco? Maco? Adéu. Fins demà. Ja ens veurem. Vens a casa meva? Sí, així farem els deures junts. Els deures? Espera'm. Anem a cantar. Un, dos. Ara veuràs. Sala de professors. Calmi, senyor Tsuka. Tranquil·litzis, home. En Kasuga acaba d'arribar a l'institut. Doncs mira, raó de més perquè fes cas del professor, oi? Però escolti, que jo no estava fent cap mena d'acte sexual, o no sé què diu que feia al passadís. A mi no em vinguis amb enganyifes. Tot just acabes d'arribar, oi? Doncs t'explicaré quina mena de noia és la Hikaru Hiyama. La Hikaru? Molt bé, molt bé. La resta posa-les aquí, a la sala de professors, a la taula del subdirector. És aquella. És una noia molt mal parlada i, a més, es relaciona amb una colla de delinqüents. Ja n'hi ha prou. En Kasuga encara no ha tingut temps de fer-se càrrec de tot plegat. No, el més important és començar amb bon peu. Kasuga. Però ho creu de debò que fer-se càrrec de les flors és un càstig efectiu per un alumne que ha infringit les normes de l'institut? No ho sé, per si de cas. Potser sí que sembla una delinqüent, però en realitat no ho és, oi? Però què t'empatolles? Que sembli una delinqüent o que ho sigui, de fet és el mateix. No em vinguis amb excuses, noi! No són excuses. La veritat és que ella no ha fet res dolent, o sigui que acusar-la de delinqüent és injust. A mi em fa l'efecte que treu les coses de mare.
Escolta, noi, t'acaben de traslladar i ja t'emboliques amb aquesta gent. Ja saps el que et fas? No, vull dir, no ho sé. Otsuka, va, home. Escolta'm bé, escolta això que et diré, em sents? Aquesta alumna, la Hikaru Hiyama, és dolenta. Professor. I la Yukawa, aquella de la teva classe... Què vol? Què ha passat? A Yukawa. Si no els hi fa res, vaig passant. A Yukawa. Molt bé, doncs. Vostè mateix. Estic disposat a discutir tant com vulgui. Què haig i què no haig de fer? No sé per què. En aquell moment em va sortir de dins un esperit lluitador. Com estàs? A Yukawa. No pesa gaire, aquesta cartera. Vaja, és la meva cartera. Me l'has estat guardant? Seria una pena que vingués una delinqüent qualsevol i te la prengués, oi? Ves tirant, Madoka. Què és això? En fi, suposo que per un dia no passa res. Què passa? Res. Davant dels meus ulls, els teus llavis vermells. Crec que si allargués les mans amb prou traça, arribaria a tocar-los. Aquell vespre, al costat de la Yukawa, sentia això. Ei, Jingoro, què fas? Dóna'm això! Ets molt dolent, ets un gat dolent! Deixa-ho anar! Va, deixa el barret, vinga! Deixa'l! Torna-me'l! Vull encisar el teu cor i com si fos un joc per tenir-te a prop llanço conjurs màgics d'amor. L'amor és un déjà vu, sisplau no em facis patir. Vull sentir els teus llavis ardents posar-se sobre els meus.